El peatge a punt de fer un no vull pagar. Hola, bona tarda. No vull pagar. No vols pagar? No em gravis, sisplau. No t'estic gravant, estic gravant aquí a terra. Bé. No ha sortit en cap moment la seva cara, però estan bastant a la defensiva, em sembla. Agafa la matrícula. Podria ser constitutiva d'una infracció al Reglament General de Circulació. Podria ser. L'empresa els informa que la conducta consistent en no pagar el peatge podria ser constitutiva d'una infracció del Reglament General de Circulació. Podria ser. 0,35. 0,35. 35 cèntims? Bueno, ens hem estalviat 35 cèntims. Sí. El semàfor en verd, t'han de ficar. Si no, no passis. Home, sí, passaré. No, però t'han d'aixecar la barrera del semàfor en verd. Una mica de suc. De quan vulgui. Bueno, espera't. Hem d'anar cap allà, Granollers. Cap a... Vale. Sí, de fet ja t'ho deia el d'allò. Ja està, en verd. Molt bé. Vinga, som-hi. No m'ha dit res. No t'ha dit res més, no? Molt simpàtica aquesta noia.